Cuéntanos un poco, Matoy, cómo empieza todo esto, cómo surge iCrowd y qué es lo que está persiguiendo. iCrowd surge de una idea. Hace 5 o 6 años que estaba trabajando mucho con los bancos y estaba muy frustrado por la manera en que trabajan y la respuesta que dan. Al otro lado también tenía muchos amigos que dijeron que mira, tengo dinero, no sé qué hacer con ello. Pues a raíz de esto, hacer la combinación y pensaba que mira, iCrowd puede ser una buena idea. iCrowd el que volem és que la gent pugui invertir en projectes rendibles, és a dir, que la gent pugui posar diners, pugui guanyar diners, van posar projectes que una empresa o una comunitat pugui recaptar aquests diners, però que a més, i de manera imprescindible, siguin uns projectes que generin a més, un impacte positiu a la societat o al medi ambient. La possibilitat de treure uns diners addicionals, fer el que realment t'agrada, de sentir-te útil respecte a altres persones. Fins i tot hi ha moltes persones que estan treballant i no se senten tan a gust en el treball. Pràcticament se'n passen el que sigui, cada vegada se'n passen més. Vull treballar però vull gaudir. Això és l'economia col·laborativa i això és el que vindrà i és imparable. Mira, la forma de fer banca canviarà notablement, passa que encara no s'han assabentat perquè d'aquesta crisi no han après absolutament res. Tornen a donar hipoteques per al 100%, tornen aquest any a tenir com principal criteri finançar el totxo. I el que succeirà és que la realitat, com està passant als polítics ara, que els polítics de la vella etapa estan sent suprimits per decidir dels electors, doncs passarà el mateix amb els banquers. No s'han acostumat, no creuen que han de canviar i això provocarà la desaparició del concepte tradicional de banca que avui existeix. Per tant, plataformes com iCrowd es el futuro y son esenciales. El año pasado fue la fase en la que salió en 2 medios, el consumo colaborativo le llamamos la fase adolescente, donde tuvo datos económicos muy importantes, pero a la vez se metió en líos y salió en todos los medios de comunicación. Y este año 2015 creemos que va a ser la fase de maduración, donde esperemos que se haga el diálogo de todos los agentes de la sociedad y se establezca una regulación. Realmente uno de los efectos que son menos tangibles y menos medibles es ese trasvase de confianza que está habiendo de las instituciones tradicionales, como pueden ser los bancos, a plataformas que permiten que la gente pueda financiar otros proyectos sin seguir las reglas tradicionales. Aquí en Barcelona estamos viendo un montón de proyectos muy interesantes que están saliendo como iCrowd. Y sí, pienso que cada año más vamos a ver más cosas pasando aquí en España y por todo el mundo. Sí, nosaltres el que hem vist hi ha com 3 grans factors. El primer és un tema cultural, de cultura digital. Realment l'impacte d'internet en la nostra manera de pensar ha estat molt profund. Hem après a col·laborar en un projecte gran com la Wikipedia tots plegats, confiem en desconeguts a eBay, tuitegem i compartim coses amb desconeguts. Aquí hem fet un canvi cultural important. Llavors, això estem connectats tot el dia amb el telèfon i finalment ha estat la crisi el que ha fet que la gent comencés a buscar altres maneres. Ha estat la combinació d'aquests 3 factors que ha fet que això explotés en aquests moments.